Molt bon dia. Primera meitat de la jornada força tranquil·la. De fet, a les imatges dels satèl·lites de SAT veiem com ha dominat el sol a gran part de Catalunya a l'espera que arribin aquests intervals de núvols alts que deixant el cel al llarg de la tarda una miqueta més enterbolit. També a la tarda creixeran nuvolades a punts de muntanya del Pirineu, del Prepirineu i també del terç nord de cara al vespre, on descarregaran xàfecs i ruixats, sobretot a punts de muntanya d'intensitat entre feble i moderada, i també no es descarta que vagin acompanyats de tempesta. També al llarg de la tarda podria arribar algun ruixat esporàdic a punts del massís del Porc. La resta es mantindrà un ambient força serenat, almenys fins a mitja tarda, on començaran a arribar nuvolades per ponent que deixant el cel una miqueta més tapat. També tenim avís activat des del Servei Meteorològic de Catalunya i les temperatures ja van ser força altes i avui es repetirien els valors, almenys a punts de la depressió central i també punts del nord-est. I també tenim intensitat, avís d'intensitat de pluja en aquest sentit, on descarregarien a punts de muntanya més de 20 litres per metre quadrat. De cara a demà matí, inici de jornada amb presència molt abundant de núvols a tota la façana del litoral i del prelitoral, sobretot al sector central, on descarregaran ruixats i xàfecs fins a migdia, on localment podran ser també d'intensitat forta. La resta es mantindria un panorama força serenat i atenció perquè entrarà la tramuntana ja de matinada, una tramuntana que serà forta amb algun cop molt fort a punts de l'Alt Empordà. I de cara a la tarda acabarà sortint el sol a gran part de Catalunya, creixeran algunes nuvolades a punts del nord-est i de cara al vespre tornarien a formar-se alguns intervals de núvols baixos a punts del litoral. Atenció perquè la tramuntana encara es mantindria amb força de cara a la tarda. També tenim avís activat des del Servei Meteorològic de Catalunya aquest avís d'intensitat de pluja a tot el prelitoral i litoral central fins a migdia i també alteració marítima amb àrees de maregassa al litoral nord, almenys de matinada i ben bé fins al migdia o a primeres hores de la tarda de demà divendres. I els propers dies, dissabte, jornada molt asserenada, algun interval de núvol a punts del nord-est i també algun núvol baix a la costa, amb una tendència a les temperatures que vagin pujant de mica en mica, però que almenys tant dissabte i com diumenge es mantindran força ratlla amb un ambient una miqueta més fresc. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.